Baga i la Vall de Ribes, l'Obaga del Montgrony, amb la Cubil, i vaja, la pujada a la Collada de Toses, al fons, Rasos de Peguera i la Serransilla de la Regalada, l'Ençada, la Tosa dalt, el Cintoàgel, el Pedraforca i a la dreta de tot, a l'era nord del Cadí, els Rasos que baixen cap a la Collada de Toses, allà on hi ha els núvols, Tossa Plana, Puigpedrós, la Carabassa, al nord de la Plana Seretana, Carlit, i cap aquí hi ha l'estació d'Er Puigmal, el pas dels lladres, i finalment, aquí dalt de tot, el Puigmal, el Torreneules que treu el nas, Palandrau i la zona aquesta de Puigsac, i tornem-hi fins a la